Molt bé, entrem directament en matèria. En aquesta anàlisi veurem com el simple fet de reconèixer i integrar la geometria natural pot fer un gir de 180 graus a la nostra manera d'enfocar el disseny de paisatges. Molt sovint tenem la tendència de mirar un terreny com si fos, un llenç en blanc, on plantar-li estructures de manera arbitrària. Però avui trencarem aquest mite i veurem com podem aprofitar allò que la Terra ja ens està cridant a crits. Per entendre de debò com funcionen els sistemes sostenibles, primer hem de fer un petit clic al cervell i interioritzar aquesta idea clau. Els patrons que observem a la natura no són formes aleatòries ni simples decoracions. Són, de fet, representacions físiques de la vida fluint. Són com autopistes creades per l'entorn mateix per moure l'energia i els recursos de la manera absolutament més eficient possible. I atenció, perquè això és al·lucinant. Fixem-nos en com una mateixa geometria exacta governa coses a escales que no tenen absolutament res a veure. Pensem en un simple cor de poma. Tenim un espai obert a dalt, un altre a baix i un tronc central molt clar que els uneix. Doncs bé, aquesta mateixa estructura s'escala fins al punt de dictar el comportament de les migracions massives d'ocells o les increïbles xarxes fluvials dels nostres continents. Entendre aquesta repetició és clau per adonar-nos de com s'organitza el món. Així doncs, passem a la primera part d'aquesta presentació, el flux de la vida i com podem començar a observar aquest pla mestre. Clar, aquestes formacions naturals no apareixen per art de màgia, oi? Es forgen activament per una mena de respiració constant del planeta, la dinàmica d'expansió i contracció de les vores. Pensem un moment en l'aigua empenyent contra la terra. És una tensió constant i repetitiva que va modelant les línies d'una costa o les curves d'un riu. Una interacció de forces oposades que, paradoxalment, treballen juntes per crear vida. I com que aquest xoc de pressions és constant i es dona arreu del món a cada segon, tenim una sort increïble. La natura ens proporciona un catàleg literalment infinit de planos geomètrics de franc. Com a planificadors, no els cal començar des de zero absolutament mai. La solució al disseny eficient ja està dissenyada allà fora, a punt de ser compresa. Avançant a la següent idea. Què passa quan aquestes formes tan fluides topen inevitablement amb els nostres límits humans? I aquí és on tenim un problema logístic enorme, la fricció inherent de què parlàvem. D'una banda, nosaltres estem encaparrats amb les línies rectes i les quadrícules, límits rígids de propietat, cantonades exactes. D'altra banda, la natura busca fluir, expandir-se i contraure's mitjançant curves i ramificacions. Aquest contrast crea un autèntic tap que talla de socarrel l'intercanvi d'energia vital de la Terra. És com intentar fer passar un triangle per un forat quadrat. Llavors, què podem fer per superar-ho? Doncs la solució implica canviar el nostre enfocament col·lectiu. Hem de buscar aquests patrons que ja hi són de forma natural al terreny i treballar-hi d'una forma harmoniosa. Hem de deixar enrere aquest costum tan nostre de forçar l'entorn per fer-lo encaixar cops de martell dins de formes antinaturals. Bé, passem a la pràctica amb la nostra estratègia de disseny, apilar i tesselar aquests patrons. L'estratègia que seguim és superclara i bàsicament té 3 passos innegociables. Primer de tot, localitzem aquests patrons productius a l'entorn. Segon, els compactem estratègicament perquè ens càpiguen els límits que tenim. I tercer, procedim a apilar i tessel·lar aquestes peces, exactament com si estiguéssim resolent un trencacloques enorme per maximitzar el potencial del lloc. Ara bé, ull viu aquí, perquè la paraula clau és compactar. I compte, compactar no vol dir encongir de qualsevol manera i perdre els detalls. Significa replicar i fer més petit el patró, però mantenint absolutament tota la seva complexitat original. Si perdem aquesta complexitat, ens estem carregant els beneficis del flux natural. És fer una miniatura matemàticament perfecta de la natura. Seguim amb el quart punt, que és on l'estratègia es torna realment potent, les oportunitats ecològiques que es creen a les vores. Quan comencem a encadenar aquestes formes compactades que comentàvem, passa una cosa pràcticament màgica. Allà on les vores de diferents patrons xoquen i s'uneixen, es desencadenen de forma gairebé immediata nínxols de vida molt específics. És en aquestes zones de transició on la biodiversitat explota literalment. Encadenar patrons ens dona un avantatge tàctic brutal. Multipliquem aquesta vida justament a les vores, traiem el màxim profit de cada element natural i, el que és definitiu, fem que tot això treballi cooperativament dins d'aquelles quadrícules rígides que abans ens eren un problema. Convertim fronteres conflictives en autèntics motors de vida inesgotable.
I finalment arribem a la cleuenda d'aquesta presentació, el moment de la gran recompensa, aconseguint més resultats amb menys esforç. Aquest és el sant graal del disseny, sens dubte. Si aprenem a fer servir correctament l'apilament d'aquestes matrius, aconseguirem uns rendiments sorprenentment més alts i, a sobre, exigint moltíssims menys recursos externs. És a dir, l'entorn necessitarà menys aigua, menys fertilitzants i menys manteniment. El sistema bàsicament s'estarà alimentant de la seva pròpia inèrcia. D'això en diem l'avantatge natural. En comptes de barallar-nos contra el terreny, substituïm les intervencions forçades i artificials per una interacció orgànica. Deixem de posar pals a les rodes i comencem a traduir purament l'embranzida del flux natural en eficiència sistèmica directa. És treballar més intel·ligentment, no més durament. En definitiva, mentre seguim observant el món que ens envolta, se'ns presenta una evidència fascinant. Tenim a l'abast milers i milers de formes espectaculars forjades pacientment per l'aigua i la terra al llarg dels mil·lennis. Així que la veritable pregunta és: quin d'aquests antics patrons conté exactament la clau que inspirarà el proper gran salt en el disseny sostenible? Segurament, la solució ja és aquí fora, només esperant que algú s'aturi a descobrir-la.